mira. Diu. Ara aviam. Sí, plantellat. I ho devem estar arreglant. I es deixen passar per aquest costat. Ja hi som. Fàcil, i després entrem al tercer tram. El tercer tram també estaven amb obres, ja ho veurem aviam. Aquí, cosinets, Eloi, per Joan, algun dia us hi portaré per aquí. Estigueu curtidos por el sol de Sant Quirze del Vallès. Ok? Un moment. Val, merci, moltes gràcies. Al Fonai. Merci. Els avis amb els nens. Molt bé, tio. Pizza Hut. Bueno. Al costat. Planta per això són plantes. Ja és el tercer, que serà fins a aquell mateix. Si no van pujar, les seves gallines, els trams del torrent de la Batzuca como nunca se han visto. ¿Ok?